Furgonetes, cotxes particulars i taxis aparquen diàriament a la plaça de Sant Miquel. L'espai habilitat per als més petits queda envoltat per tots aquests vehicles, a més de l'aparcament del bicing. Aquesta realitat, segons els veïns, s'ha d'acabar en un dels pocs espais d'ús públic del barri gòtic. No puc entendre que sempre estigui ple de cotxes, quan hi ha una càrrega i descàrrega només, però bueno, aquí aparca tothom. I el parc que és per nens molt petits. I per petits ja en tenim. Tenim el d'Orwell, que és per petitons. El districte de Ciutat Vella reconeix que aquesta plaça és un dels pocs espais de trobada que hi ha en un barri amb tanta densitat com és el gòtic. Per això vol reordenar-la. Si has de reubicar o modificar elements estàtics, físics, llavors ja parlem d'una intervenció que requereix més d'un projecte i de més. Si estem parlant de treure els cotxes, evidentment ens hem d'autoposar d'acord amb l'Ajuntament per fer que els cotxes es retirin. La decisió sobre quina intervenció cal a la plaça es prendrà quan acabin les sessions veïnals sobre espais públics i ordenació de terrasses que s'estan fent en aquests moments.